Enguany eh, ja se tracta de la sisena edició d'aquests Premis Dies Europeus de Certesania perdó, i se promou des de Fundes Arte l'Escola d'Organització Industrial. Totes les activitats que se realitzaran aquests dies són gratuïtes i se celebraran durant un cap de setmana. Aquest cap de setmana, 31 de març, 1 i 2 d'abril, a diferents indrets eh, de la nostra illa, en els quals es referiran posteriorment a la directora insular. Crec que en nom del Consell de Mallorca me toca donar un agraïment a tots els artesans i artesanes que s'han volgut sumar en aquesta iniciativa de manera altruista i que han decidit mostrar les seves creacions i compartir com és el seu dia a dia a la resta de la societat mallorquina. Les principals activitats que s'adonen a terme són jornades de portes obertes, a tallers d'artesans o mercadets d'artesania en demostracions en viu, L'artesania ha de tenir un paper fonamental dins la planificació del desenvolupament econòmic de la nostra illa, per valor que ens aporta, perquè és un element de diversificació de la nostra economia, però també hem de ser capaços de crear les sinergies amb el sector turisme, perquè és un valor de la nostra terra que pot vendre una Mallorca diferent, una Mallorca amb un valor, amb una cultura, amb unes tradicions que per aventures que més coneixen la Mallorca de sol i platja desconeixen. És per aquest motiu que diferents fires turístiques o les que hem anat durant aquest any i mig que estem al cap davant del de Departament d'Economia i Hisenda hem duit artesania de Mallorca. L'any passat van passejar la tele de llengües per Madrid, Berlín o Londres. Enguany ha estat el moment de xiurells. Animem a tots els mallorquins a participar en les activitats que s'hauran a terme aquest cap de setmana i a lleudir de l'artesania de la nostra Teresa, terra, que és un dels tresors que té Mallorca i que s'ha de donar a conèixer. Aquí veré dient que a Mallorca, a Espanya, l'artesania compta amb més de 38.000 empreses i representa un 2,4% del PIB industrial i un 0,4% del PIB total segons les dades del Ministeri d'Indústria. Dic això perquè no vull acabar aquesta intervenció inicial sense deixar de posar l'accent no només en el valor cultural, de tradició, que té l'artesania, sinó també en el valor econòmic que des del nostre departament també en tot moment volen destacar. A continuació, la directora de promoció econòmica, turisme i artesania els explicarà una mica més en què consistirà aquesta jornada. Bé, molta, molta, gràcies a tots per assistir i bé, llavors contaré un poc el eh, que s'hi ha en aquests dies. Eh, bé, durant el cap de setmana contarem amb un total de 14 activitats que aproximarà l'artesania a tots els mallorquins. La majoria consisteixen en portes obertes dels tallers dels artesans, com per exemple l'Utia Antena Morales, que avui ens acompanya, i que obrirà el seu taller de construcció de guiterres. Poden tenir la sort de conèixer on fa feina un dels millors lúties d'Espanya, que ha fet guitarres per músics tan importants com, per exemple, en Paco de Lucía. Pollença serà un dels nuclis importants i duran a terme un mercadet com també demostracions en viu al casal de Can Llobera. El dissabte també hi haurà un mercadet a Esporles, a la plaça de Jardinet, Diumenge, als jardins de l'agroturisme de Cana Sussi, l'Esgleota acollirà un mercadet de les 10 a les 7 hores. A Artà hi haurà també una demostració al Centre d'Artesania de la marca artesana d'Artà. També hi haurà activitats a Solla i en draig. El programa d'activitats es pot consultar a diasdelartesania.es. Allà hi vas, cerca la banda que posa Mallorca, cliques i te sortirà on apareixen totes les activitats amb informació detallada, com també els dies i l'horari que es duran a terme, ja que no totes les activitats que vols anar comptant seran durant els tres dies, i haurà que el metge serà un dia, ni haurà que seran els tres dies, i així podeu tenir més clar i podeu veure bones, exactament. I una vegada més agrair a tots els artesans que participen i, esperen, i esperam que l'any que ve la convocatòria sigui encara més exitosa. Per això convid a tots els artesans que a la millor tal volta avui vegin per primera vegada que existeixen els dies de l'artesania, els convid a que venguin en els departament d'artesania que es troba al segon pis de l'edifici de la Misericordi. Allà trobaran els nostres tècnics que li informaran de tot, del procediment i també de quines, quines diferents eh, activitats poden realitzar. Visites de museus, mercadets, etcètera. I també vull aprofitar per agrair la feina feta des del meu Departament de Artesania i dels meus treballadors que aquí tenc una representació que els vull donar les gràcies perquè han fet realment molt bona feina perquè a més a més de compaginar tota la feina ordinària que tenen cada dia de l'atorgació de les la, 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 la la, la cartes d'artesà també a més a més han, han fet feina en aquest sentit i els vull agrair la feina feta. Ara vos, vos deixem amb Antònia Morales que mos explicarà un poc les seves activitats que durarà a terme aquests dies. Buenos días. Eh, para mí es un honor estar hoy aquí... ...y de alguna manera en representación de los artesanos de Mallorca. Como artesano celebro que se lleven a cabo iniciativas... ...como las que hoy se presentan. Quería agradecer al Consejo Insular de Mallorca su voluntad... ...de incluir a la isla de Mallorca en los días europeos de la artesanía. En Mallorca hay artesanos de gran maestría... ...y en general contamos con un nivel de artesanía muy alto... Pero la realidad es que no es fácil ser artesano en pleno siglo XXI. La sociedad está cambiando muy rápidamente y cada vez es más difícil dedicarse a un oficio de manera tradicional según los procesos artesanos. Por eso valoramos muy positivamente las iniciativas como esta, ya que los días europeos de la artesanía son una gran oportunidad para dar a conocer y acercar los oficios artesanos y este estilo de vida a la gente en general. Es por eso, por lo que animo a mis colegas artesanos a que se sumen a la iniciativa, esperando que en siguientes ediciones seamos muchos más. Nosotros, por nuestra parte, eh, ofrecemos el día 1, en nuestro taller de Palma, una jornada de puertas abiertas, donde se puede ver herramientas, eh, las maderas, el proceso artesanal de cómo se hace una guitarra, tanto clásica como... Como flamenca. También eh, va acompañado con la visita de colegios de niños que estudian música y tratamos de compartir con lo que es el futuro. Eh, también va acompañado de una muestra de guitarras mallorquinas eh, que datan desde el 1813 hasta el 2017, un poco para que podamos ver la tradición de guitarreros que ha existido aquí en Mallorca, que realmente de una forma contrastada, Lleva más, llevamos más de 500 años haciendo guitarras. Y bueno, esa es básicamente la idea, y esperando que os guste, y sobre todo animando a los artesanos a que se decidan por participar en las siguientes ediciones. Muchas gracias.